Fa 30 anys que les associacions homosexuals van ser legalitzades i per aquest motiu Convergència i Unió ha presentat una moció de suport a aquesta celebració. La tinenta d'alcalde de Serveis a la Ciutadania ha explicat que amb la moció l'equip de govern es compromet a seguir treballant per la normalització social del col·lectiu i que, entre altres coses, enviarien una carta de queixa a països on encara es castiga l'homosexualitat, concretament a Cuba i l'Iran, reclamant la plena igualtat de les persones. És l'exemple que va donar Amnistia Internacional el 1979 en pro de lesbianes i gais i fer palès aquest reconeixement a la secció local de l'esmentada associació. Aquest Ajuntament es compromet a seguir treballant per la normalització social del col·lectiu LGTB, segons indica el nostre Estatut. En funció de les legislacions que encara condemnen a mort o a càstigs i presó els homosexuals, aquest consistori enviarà una carta de queixa a l'ambaixada d'Iran i Cuba, tot reclamant la plena igualtat de les persones amb independència del seu sexe i de la seva orientació sexual. La moció ha estat aprovada només amb el suport de Convergència i Unió i l'abstenció dels grups de l'oposició. El regidor d'Esquerra Republicana, Toni Ramon, ha estat el primer a titllar la moció d'insuficient perquè no defensava aspectes com el matrimoni homosexual o l'adopció. Esquerra, amb el suport d'Iniciativa i PSC, també ha contradit que a Cuba l'homosexualitat ja està despenalitzada i que a banda de l'Iran hi ha 80 països més on encara és delicte. Nosaltres no donarem suport en aquesta moció perquè és una moció que queda absolutament curta. Se'ns va dir que era un text on tots ens podíem trobar còmodes, Esquerra Republicana, i anuncia que no s'hi troba còmoda. Enviar cartes, envien-les sisplau també al Vaticà, a l'Estat del Vaticà, perquè quan a l'ONU es va presentar la despenalització universal de l'homosexualitat, doncs el Vaticà es va oposar a la seva despenalització. Per tant, posats a enviar cartes també, sisplau, podrien incloure el que és l'Estat del Vaticà. S'han aconseguit. No entenem com no poden destacar com a avenços importants per aquest col·lectiu el matrimoni i l'adopció de fills. El Partit Popular no s'ha posicionat al respecte perquè ni la regidora ni el regidor no adscrit han assistit al ple d'aquest dilluns. Mercaderies i persones. Setè. El ple de l'Ajuntament ha condemnat l'atac israelià als vaixells que portaven ajuda humanitària a Gaza el passat 31 de maig. Ho han fet a través d'una declaració institucional a proposta del Partit Socialista, que ha defensat la condemna sumant-se així al govern, a la Unió Europea i a l'OTAN perquè s'investiguin exactament les circumstàncies de l'atac. Els grups municipals de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès han consensuat la present declaració amb l'ànim de frenar la violència en aquesta zona i fer una crida a les parts per tal que arribin urgentment a una solució de pau duradora a la zona en general i específicament a Gaza. Per tot això, l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès acorda expressar la nostra convicció, primer, expressar la nostra convicció que el dret dels pobles israelians i palestins a una coexistència pacífica només és possible sobre unes bases de pau. L'acord també reclama l'alliberament dels civils retinguts per les autoritats israelianes, la posada en llibertat de les embarcacions i el lliurament de l'ajuda humanitària que es portava a Gaza.